Ja no s'identifiquen necessàriament per la manera de vestir o de pentinar-se, inclús han canviat el seu llenguatge. L'extrema dreta valenciana actual, o la que està en auge, podríem dir que se diferencia de l'anterior o de la clàssica, en el que ja no és una extrema dreta paramilitar, sinó que s'assembla molt més a lo que és l'extrema dreta europea. El sociòleg valencià Alexis Lara dirigeix este documental que analitza com és esta tendència política a la nostra comunitat. La comunitat valenciana no és el mateix que Andalusia, però d'alguna manera també és cert que així tinguem la transició conforme la tinguérem i un discurs identitari molt potent. En el documental participen 4 especialistes, entre ells una politòloga i un expert en comunicació. La gent ja no necessita mostrar-se políticament correcta, pot mostrar-se políticament incorrecta. El poder de l'àmplia difusió que es pot aconseguir amb només un tuit fa que l'extrema dreta tinga una via de comunicació important. Viatge a l'extrema dreta s'estrena esta vesprada a la Facultat de Ciències Socials de la Universitat de València.